aquest castell que intentaran per primer cop aquesta temporada, que recordeu, van descarregar també el 2010, el 2011, el 2012 i el 2015. L'any passat van carregar-ne dues, totes dues al concurs de castells de Tarragona. I avui el volen portar i descarregar en aquesta diada de Sant Fèlix, el castell total, el castell màxim, aquest castell, la bèstia indomable, com es coneix en l'argot popular casteller. Vinga, col·loquen el pis de quarts d'aquesta construcció. Ells l'acabaran de validar, acabaran de veure com estan les posicions. També hi ha un canvi destacat en el pis de quarts d'aquest castell. Els quins comencen a pujar, el Toni Bach l'ha vist bé, per tant, intent vàlid de la torre de 8 sense folre dels castellers de Vilafranca. Un altre moment per a la història en aquesta jornada castellera. És el tercer castell sense folre dels grans que veiem en aquesta jornada. Col·loquen ja el pis de 15. Aquest pes important, aquesta consistència del pis de 3 i també un pis de quarts gran dels castellers de Vilafranca. 15 col·locats, és una torre molt alta. Vinga, la Marta i la Núria col·locades. Ja està maca, va. L'entrada del pis de dosos. El pis de dosos comencen a pujar i també serà important la pujada de la canalla, que puja a seguir dels dosos. Volen que el castell sigui ràpid. Dosos col·locats, cassoletes ja a sobre el pis de 15. Vinga, som-hi. Comença a pujar l'enxaneta. Comença a pujar l'enxaneta. Vinga, que la porten bé. Atenció, que entra la cassoleta. Cassoleta que es col·locarà. Som-hi, vinga, cassoleta col·locada. L'enxaneta que va fent via. Atenció, l'enxaneta que va fent via. Cassoleta col·locada. Enxaneta, tres cops de peu. Vinga, som-hi, ja és alt. A punt d'anar a carregar la torre de 8. Vinga, som-hi, vers, som-hi, vers. Som-hi, vers, torre de 8. Carregada dels castellers de Vilafranca. Comença la baixada. Tranquils, que va bé. A veure, el pis de 15 està tranquil, l'enxaneta fa via, l'aixecadora fa via, la cassoleta surt, la poden descarregar, sortiran dosos, la tenen per descarregar, surten dosos, la tenen, la veurem descarregada, la veurem descarregada, sí senyor, els 15 surten, ja la tenen, torre de 8 descarregada per Sant Fèlix, Sant Fèlix 2012, Sant Fèlix 2017, a la plaça de la Vila, en aquesta gran jornada, els castellers de Vilafranca descarreguen la setena de la seva història. Impressionant, Cugat, quin castellers. És el més difícil que hi ha. Això és l'espectacle més gran. Això de la que diu l'espectacle més gran del món és descarregar la torre de 8 sense folre. En la pujada amb alguna brandada lateral que semblava que augurava algun perill, però realment amb tot a dalt, si patien pels 15, si patien pels 15 i per la canalleta, crec que la canalleta es mereix un homenatge, perquè tota la traspassada no ha empitjorat el castell, més aviat al contrari.